Avui ha tornat a obrir les portes la presó model de Barcelona, ara amb una exposició sobre la seva història. Mai com avui s'havien fet tantes fotos a l'interior de la presó model. Per primera vegada les visites hi han pogut entrar a càmeres i mòbils. I comencen a treure fum només començar la visita, amb el pas de les diferents portes que s'obren i es tanquen fins a arribar al panòptic des d'on es controlaven les diferents galeries. El recorregut evoca vivències i records a alguns dels visitants. Tinc una alegria, però en el fons també una pena, no? Que ells no puguin celebrar-ho, que és el que haguessin volgut. Chillío, megafonia, sangre por un lado, puñaladas por otro, motines, rejas, tristeza, pena, sombra, dolor. En canvi, d'altres, per la seva joventut, els resulten històries molt llunyanes. No. Y acabamos de leer que era anarquista, pero tampoco... Y que fue ejecutado, no sabíamos nada. Una taula amb dues cadires evoca la relació de Lluís Companys i Salvador Seguí. Una llitera, els tractaments que patien els homosexuals. O una pintada, la repressió política. En cap lloc s'ha tingut l'oportunitat d'entrar just quan ha sortit l'últim pres. I aquesta essència és el que el públic ha de sentir, ha d'olorar. Per això també es poden visitar el pati, altres galeries o el locutori, l'únic espai on els presos tenien contacte amb la gent de l'exterior. El recorregut acaba al departament de paqueteria, on van executar Puig Antic. Quan he entrat m'ha fet emocionar, o sigui, m'ha fet pena, m'ha fet de tot. Fins ara ja hi ha 30.000 inscrits, aproximadament la meitat de les visites previstes. L'exposició estarà oberta fins a finals de novembre, quan l'edifici passarà a mans de l'Ajuntament. Llavors començarà una altra etapa de la Model.